de pocinos, material, pocina, una pocina, boles de fusta, una pedra i un cordill. Primer, rasques la pocina per la part de darrere, fins que et faci un forat. Llavors, passes la pocina pel cordill. Llavors fas així, quedi així, llavors fas un nus aquí perquè la petxina no es mogui. Després hi fiques les boles, tres per cada banda. I llavors fas un nus aquí perquè les boles no se't moguin. Llavors tu fiques a la teva mida del coll. I tu digues.